peles són 100, els duros 500 i els 5 duros 1.000. Aposta mínima 100. A pujar no hi ha límit, d'acord? Bé. Què voleu? Dóna'm amb 1.000. És tot el meu capital, nanos. Tu què vols? No, 200. 1.000. Tu. I jo n'agafo 1.000 per mi. Qui parla? Aquí m'ho jugo tot. Avui, nens, ho aixeco al cap o m'ensorro d'una vegada. 3. 3. 2. 3 més per mi. Sempre acostumo a fer-ho, això. Quan passo una temporada de mala llet, em foto en una timba i em jugo tots els calés. És una manera de forçar la sort, compreneu? Sempre m'ha funcionat. Fins ara. Hi vas o no hi vas? Ah, sí? És clar. Som-hi, doncs. I a veure si estem pel joc. Més. Que heu de pagar 2.000 coques si voleu jugar. Que siguin 3. Que siguin 5. No hi vaig. Doncs que siguin 5. No pots perdre sempre. Cartes? Una. Ei, i els bitllets? Tranquil, home, ja els tindràs. Els bitllets són a la caçadora. Juga, collons. Què passa, no te'n fies? Jugueu, conyo. No hi vaig. Doncs jo sí. Els teus 5 i 5 més. No n'hi posis més. Ja tens sobre la taula 4.000 peles que ningú no ha vist. No et passis. Això és un farol. Ho dius perquè m'acolloneixi. Per a mi no s'enguanya amb farols. Jo vaig a totes. Jo vaig desesperat, noi. Vaig a totes. Nano, te n'adones que són 8.000 peles? No juguis. Tira les cartes i aquí no ha passat res. Fora problemes. No. Vull veure el teu joc, si us plau. Un full. Ni més ni menys que un full. Us comunico que s'ha acabat la meva temporada de mala sort. N'estàs segur? Porteu la caçadora d'aquest. M'agradarà veure el color del sesvillet. Agafeu-lo! No s'ha endut la caçadora!
caçadora! No s'ha endut la caçadora! Quina caçadora, imbècil! No tenia cap caçadora. I tampoc tenia peles. Maite! Hola, Maite! A tu et volia veure! Fora d'aquí! No et vull veure mai més! En què quedem? Volies veure o no em volies veure? Precisament ara estava fent la teva maleta! Fem la meva maleta? Què vols dir? Si precisament s'ha acabat la temporada de mala llet. Que se t'ha acabat! Ha acabat de començar, deus voler dir! No, que va, ja ho veuràs. T'explicaré i tu em diràs si no ha estat un cop de bona sort. Estava jugant a cartes tan tranquil Sí, això ja ho sé. Tot el barri ho sap, que estava jugant a cartes. i se'm llencen a sobre 2 goril·les. No sé per què. Ah, diu que no sap per què. I li ha fotut 8.000 peles! El set i sat cau. Hòstia va, hòstia ve, com quan em deien Kid Sigüenza. El set tombat a tots dos. I he pirat. I ningú m'ha fet res. Si això no és llet. Sí que és llet. Mala llet. Com saps que eren 8.000 peles? Tot el barri ho sap. Ja saps com és el barri. Maite, què ha passat que jo no sàpiga? Oh. Tu no saps a qui deus 8.000 peles? Oh. Aquí. El sergent Julio. El sergent? El sergent. Li deus 8.000 peles al sergent i vas per la vida tan tranquil. I pretens seguir visquent a casa meva. El sergent? No pot ser. Jo no conec el sergent, però... No pot ser, no podia. No pot ser. Jugues a duro, i peseta... El sergent. I saben on buscar-te. Fa una hora que t'estan trucant. Són ells. No et pots quedar aquí, Julio. Són ells. I no els hi puc dir que no t'he vist. Perquè si sonaran que et protegeixo, me les carregaré. I ja saps com les gasta. El sergent em trobaran dintre d'un cotxe, cremada o tallada a trossets, dintre de bosses d'escombraries. Oi que m'entens? Que fotis el camp. Sí? Sí, ja li he dit. Acaba de marxar. Sí, he agafat les seves coses i no m'ha donat temps. Escolti. Mala llet, mala sort, Basta! mala gent, Basta! Basta! Ostres, el Kid Sigüenza, Home, pasta. el rei de los sinvergüences. Què passa? Necessito peles, pasta. Mira a veure què me'n dones d'això. Donar-te... Si us de donar-me tu a mi per omplir-me la botiga de porqueries. Va, pasta. Necessito peles. 8.000 peles. 8.000 peles. Ja em faig cara jo de deixar-te 8.000 peles amb els temps que estem corrent. T'ho torno quan diguis l'interès que diguis. Me les tornes demà i el 100% d'interès. Pasta, t'estic parlant seriosament. I jo també. Què et pensaves? Va, home, tinc un rotllo. Ah, un rotllo. Vols dir que tens un merder? Un merder. Ai, nen. Tots estem ficats en el gran merder que és la vida. T'he fallat alguna vegada? Sempre. I jo no sóc una germaneta de la caritat, saps? Mira, pasta, pasta! Mira, Julio, et parlaré amb el cor a la mà. Primer, que no vull saber res on hi estigui ficat el sergent. El sergent, però què dius? Segon, Quina bèstia. que aquestes peles no me les tornaràs ni avui, ni demà Home, passat, ni basta, l'altre. basta, I tercer, que prefereixo que li deguis les peles amb el sergent que no pas a mi. Escolta'm, pasta. Sé perfectament que dediques a comprar objectes robats. Si jo vaig a la poli, te'n penediràs de no haver-me ajudat. Tots ens en penedirem, Julio. Si vas a la poli, ens en penedirem tots. Mira! La maleta, Julio! La maleta! Vinga! Ja! Oh.
endavant, marxem d'aquí, és una qüestió de vida o mort. Vinga, obre-hi! Que mala gent, estic de bona gent. Sortim, no hi ha ningú. Hòstia! Aquí! Vinga, cap enfora! Hòstia, sí. Tu, aixeca't! Cap enfora, també! I tu! Au, va, contra la paret! Fora. Les mans contra la paret! I les cames, separades! Ei, això està forçat. Estaven robant aquests fraios. De què cony rius, tu? Que és un pasma, aquest. Què dius? Que és un senyor policia. És un dels vostres. Ens estava detenint. Tu, els estaves detenint, aquests? Jo no, senyor. Jo vull anar a comissaria per acabar. Julio, maco! Quina alegria de veure't! Què em diuen? Que has detingut aquells lladregons que m'estaven desmuntant la botiga, eh? Però qui collons és aquest? És l'amo de la botiga, que viu aquí mateix. Millor aclarir tot això. No, ja està aclarit. No cal que et molestis. Suposo que venies a buscar la maleta. Maco? Em permet? Gràcies. Porta la maleta. Però a veure, vostè pensa posar la denúncia o no? Contra aquest senyor, no. Som amics. No ho veu que ha impedit el robatori? Ja, Julio, maco, no perdis un altre cop aquesta maleta, eh? Els lladregots són aquests dos. Ui! Vinga, doncs, cap al cotxe. Vinga, passa cap a dintre. Al cotxe. Potser jo hauria d'anar a comissaria. Val més que no, Julio. Ja n'hem parlat aquest matí. Maco? Ja ens veurem, basta, ja ens veurem. Precisament us estava buscant. Jo també, noia. Aquí.
sergent. Estava dient als seus amics que precisament anava a recollir els calés. No vull diners. Què? Diu que no vol els calés? Seria més fàcil carregar la meva ploma esprement un calamar que treure el calés a tu. No, nena. Tu em pagaràs amb una feineta. Una feineta? Sí, home. Tu em deus 8.000 peles. Tu em fas una feineta i quedem en paus. Liquidem el deute. Quina feineta? Mira, demà tinc una partida important amb gent de molta categoria. Ja saps que aquestes reunions m'agrada anar-hi protegit. Sí que ho sé, sergent. Sí que ho sé. El problema és que aquests senyors només deixen portar un col·laborador. I aquests dos agafats d'un en un no en serveixen per res. L'altre dia vaig veure com reparties llenya, i em vas agradar. Em sembla que em podria servir. Què et sembla? Bé, molt bé. Posa't el vestit nou, corbata nova, camisa neta i pendina't bé. Si necessites roba, demana-la a l'Eusebi. Adéu, sergent. Prou. Hola, Castro. Cada dia més jove, tu, eh? No me'n parlis, que la ciàtica no em deixa en pau. I doncs? Tu sí que estàs bé. Va. Mira-te'l, Martínez, que elegant se'ns ha posat avui. Què Martínez! us penseu? Quan vull també sé anar com un senyor. Pots cuidar. Aquest sempre. S'ho creu. Què? Com te vas? Està bé? D'això es tracta, que estem muntant una de grossa. Sí. Home, que... Compte tot, eh? Passar els dies al temps. Però vaja. Serviu alguna cosa per beure. Nois, què voleu prendre? Whisky mateix. Sí, whisky. Les cartes. Gràcies. A veure. Noves, eh? Bé. No hi ha com una bona timba per conjurar la sort. Demanes una carta, sents que ella està en tu un altre cop. I torna repentina, donant llum verd al Déu, esplendorós projecte que tu saps, si avui et lliuraràs d'aquest mal d'ull. Mala llet, mala sort, mala gent, mala mort. Mala llet, mala sort, mala gent, mala mort. Però si ara hi ha tempesta, haurà de sortir el sol. Ansiós esperes la senyal. Un cop de sort i tot tornarà a ser com abans. Mireu, Vaja, Martínez, m'has decebut. Jo sempre deia que no podia ser un trampós de cap de les maneres. Jo, en canvi, sempre havia pensat que eres un porc merdós. I tant que sí.
Feia trampes. Julio! Julio! Que no t'ho explico! M'has estat putallant com un cabró i aquell dia me'n vas guanyar fent trampes. T'ho explico, cabró. T'ho explico! Cabró! Pues de merda! Va, tu, cabró! M'ha fet trampa, cabró! M'havia enganyat a mi. Trampós de mierda. El molt fill de puta m'havia enganyat a mi. Suposo que això significa que ara sí. S'ha acabat la meva temporada de mala llet. Senyors? Ei, mireu què diu aquí. El cadàver nu que va ser trobat dissabte en un descampat de Bellvitge ha estat finalment identificat per la policia. Es tracta del delinqüent habitual anomenat Jacint Martínez Olbalán, àlies el Sergent. El crim s'atribueix a un ajustament de comptes entre bandes rivals. Era el sergent, tu. Pues que se joda. Mala llet. La crònica negra està plena de casos de mala llet. La setmana vinent els portarem un altre cas, però aquell serà un cas clínic. Jo te'l conec, no? Ah, sí? Tu ets el... Tu no cantes? Tu eres bingo, no? No. Tu no toques la bateria?